Quin objectiu ens hem proposat? Fer més eficient l'assessorament als municipis treballant en línia per evitar desplaçaments i facilitant el coneixement i la iniciativa del personal públic. Per què és un projecte innovador o exemple de bones pràctiques? Perquè passem de fer a fer fer als municipis, de ser reactius a ser proactius, perquè creem diverses comunitats dins la plataforma de treball i aconseguim uniformar les tasques econòmiques que han de fer les entitats locals, perquè tot el personal públic es pot beneficiar de la metodologia proposada i de la transferència del coneixement, perquè és la primera administració pública europea reconeguda per una gestió excel·lent, innovadora i sostenible, adaptada als criteris del model EFQM. Perquè és un projecte econòmicament, ambientalment i socialment sostenible. Quin impacte positiu té per a la ciutadania? Millora el seu servei i ajuda a construir ciutats i comunitats més sostenibles. Com impacta positivament en l'organització? Sense tants desplaçaments, l'equip té més temps per innovar i millorar els sistemes existents. El personal està motivat per afrontar nous reptes. Seguim els objectius de l'Agenda 2030. Facilita la feina del dia a dia del personal públic. L'utilitzen el 99% de les entitats locals de menys de 1.000 habitants. El 92% d'entitats locals entre 1.000 i 1.500 habitants.